Tenim a la Gemma Linyan. Perquè ens explicaran... Des de Tiana. M'he girat un moment i ja no hi era. Ens explicaran què fan exactament des de Tiana, perquè la gent de Junts per Tiana han engegat un... Diríem que un web especial pel confinament pels habitants de Tiana, que es diu Queda't a casa, i on hi participen artistes tianencs com aquest que escoltarem ara. Hola, amics, us envio una cançoneta confinada des d'aquí. Marc Parrot és un dels artistes que ha participat, veí de Tiana, no sé encara hi viu, però vaja, ja ha viscut durant molt de temps. I amb aquest d'altres que també han participat, ens explicarà la Gemma Linyan, que és qui ha organitzat una mica doncs, tot aquest muntatge d'aquesta web. Gemma, bon dia. Hola, bon dia. Explica'm una mica què heu fet des d'aquesta web per animar la gent de Tiana. Aquesta web s'engega quan ja portàvem una setmana de confinament, perquè veient els primers dies com evolucionava tot, sabeu també que a part de l'equip de Junts per Tiana som periodistes, estem connectats amb l'actualitat i amb el dia a dia, i veient que això s'allargaria i a la vegada trobant a faltar el que fa diferent, no?, el poble de Tiana, que és el caliu de la gent i dels artistes i d'aquest contacte permanent que, per sort, encara podem tenir en un poble, doncs vam trobar a faltar, doncs això, que faltava alguna cosa i que estàvem molt desconnectats, i també suposo perquè era la primera setmana de xoc, no? Llavors el que vam fer va ser, no?, perquè no ens fem tots una mica de companyia, no? O sigui, la Tiana confinada pot ser una Tiana activa i activa i podem fer, ens podem ajudar entre tots a casa. I la sorpresa va ser que quan ho vam plantejar a tres persones, perquè com et pots imaginar, el primer dia tu no truques a 15 músics. Perquè et facis una idea, és una mica com la producció d'un programa de ràdio o de tele. Perquè a part que estan tots els continguts aplegats en la web, es van disparant també a xarxes i tenen un horari i tenen una periodicitat fixa i les diferents espais van fer cada dia el que els toca. I també ens recordava molt Ràdio Tiana, no? Els anys gloriosos de l'emissora municipal, on tothom tenia aquell referent, i com haguéssim nosaltres, estant ara a l'emissora, gestionar tot aquest confinament, que segurament no hauria sigut gaire diferent del que toca posar. Són prop d'una seixantena de vídeos, pot ser, els que ja teniu? Sí, sí. Que són molts. Què va, des de cantants com el Marc Parrot, a què més, per exemple? Què més es pot trobar? És que ens vam adonar que, a l'anunciar-ho, si això ho pensem un divendres i ho posem en marxa un diumenge. Jo truco a tres persones, però quan s'anuncia i es posa en marxa, automàticament comencem a rebre missatges de gent que vol col·laborar. I no només hi ha músics, hi ha pues, professores de zumba, monitores de ioga, de pilates, i tot això ens ha donat. Directament ens comencen a arribar vídeos de músics que hem trucat i de músics que no hem trucat. Hi ha cuina, també, vam estrenar-ho fa 15 dies, ara aquesta setmana aneu veient més el tema cuina, perquè ens ha passat una cosa, no només els professionals ens estan enviant els vídeos. La gent del poble, quan va veure el que fèiem, ens va començar a fer vídeos també de coses que ells sabien fer. Ja fos d'una recepta de cuina o d'unes manualitats, perquè el Jim i la Irene van triomfar moltíssim la primera setmana, doncs, fent una manualitat des de casa seva, que és una mare i el seu fill, no? Hi ha vídeos que Carles, tenen més de 1.000 visualitzacions. No, és que és molt exagerat. És molt exagerat perquè els tenim a YouTube, els tenim en aquesta web, però també els tenim, els anem disparant, no?, a Facebook, a Instagram i a Twitter. I després tenim el temps cada matí amb l'Adel Caral, a les 9 del matí. No ho sabies, això? El vaig veure al web, però no sabia que era diari. Cada dia fa el temps. Cada dia fa el temps. Sí que t'ho robarem, no? Perquè aquesta setmana nosaltres no tenim dona del temps. Temporal de Tiana, que tampoc variarà molt respecte a Badalona. Bé, un parell de graus. Això, entrevista-li que t'explicarà el rotllo de les temperatures com va, que sé que és diferent. Sí. Escolta, és queda't a casa.juntspertiana.cat, és l'adreça? No, és queda't a casa.juntstiana. No és el que he dit.
Junts per Tiana. Ah, perdó, perdó. Queda't a casa, sí, tens raó, tens raó. Queda't a casa, punt, juntstiana.cat, tens raó. I dic jo, evidentment els artistes són molt del poble, etcètera, etcètera, però si algú que no sigui de Tiana... No, però... No, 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 però molt no és sí, no. Però molt sí, gent... Els artistes, la gent, sí. Sí, això dic. I doncs, la pregunta és òbvia, però per deixar-ho clar, si jo sóc de Badalona o sóc de qualsevol indret de Catalunya i doncs necessito una activitat per distreure'm, puc entrar aquí. Vull dir que no és una cosa... És de poble, però no és de poble. No. Penseu que dels músics que hi ha les primeres espases. O sigui, el Marc Parrot és forjat a Tiana, no? De jove vivia a Tiana i és de Tiana, però ara ell viu fora i té el seu estudi fora. El Caim Riba, que també va viure tota la seva infantesa a Tiana i té el seu pare a Tiana, viu a Barcelona, però també ens ha fet el vídeo. El Kid Flux també ens està fent vídeos, l'últim que encara no podeu veure perquè em va arribar la nit, amb la seva filla, la Joana Mas. Mm. Pau Riba, que no l'has dit, també hi és. Pau Riba, hi ha tres vídeos del Pau Riba, hi ha des dels músics potser més coneguts, no? Però també hi ha les joves promeses, o hi ha no tan joves promeses, però que són músics bons i consagrats, alguns d'ells, i ben formats, doncs que sí, que ens van enviant vídeos. I després ara ells es fan coses entre ells. O sigui, el saxofonista dels Mortimers ens envia un tema i resulta que l'agafa un baixista del poble amb el seu fill, que és bateria, i fan una nova composició i ens tornen a enviar el vídeo aquest sense que els hagin demanat, no? I està, realment, funciona molt bé. És una manera, tant de qui fa el vídeo com per qui el veu, d'estar entretingut i connectat també amb el poble. Segur. Hi ha empreses també de Tiana que hi han col·laborat. Mm. Empreses per productors com Marmelària, que t'ensenya a fer tant una marmelada com un crep. I hi ha moltes coses pels nens. Molt a part bé. De les manualitats, hi ha un espai de música en família, hi ha diferents activitats que proposen mestres que treballen en escoles bressol, doncs que podran sortir. Hi ha la Marta Jarque, que ens fa uns contes il·lustrats molt macos, que ella fa el conte i fa les il·lustracions. No sé, jo us convido que hi entreu. I després, els caps de setmana, fem una programació. Gemma. Ja acabo. Jo només dic això. El cap de setmana fem una programació especial. Molt bé. Hem recuperat obres de teatre dels dos grups de teatre. L'agrupació artística del Casal i els Nou Pins. Per tant, en breve, veurem la mia i la casa de Bernalda. Molt bé, doncs 3W queda't a casa.juntstiana.cat. Gemma Linyany, moltes gràcies. Bon dia, una abraçada.